d'una altra experiència que a nosaltres ens va semblar que era interessant des del punt de vista de l'aprenentatge autònom, és el projecte, bueno, les certificacions ACTIC. Ara, quan aprofito per dir-vos una cosa que he dit molt, molt ràpidament, i és que quan marxeu és bo que utilitzeu els gomets que us hem posat a la carpeta. Veureu que teniu un gomet que és un cor i un gomet que és una poma. A darrere teniu un panell on enganxar els cors i les pomes. Els cors són perquè ens digueu quina o quines són les ponències d'avui que us poden ser més útils per la vostra organització, i les pomes, com a un recurs d'aliment, és per dir, sabeu algun més? Coneixeu altres centres de recursos? Coneixeu un web que pugui ser interessant? Podeu compartir amb nosaltres altres llocs on nosaltres poguéssim trobar recursos en obert? La idea és una mica socialitzar aquest coneixement. Si en coneixeu, doncs perfecte. Després ho repetiré, però bueno. Hola, Josep. Oh. Tenim el Josep Toda, d'ACTIC. El Josep té experiència com a formador i també com a elaborador de materials formatius. Ens ensenyaràs, oi, Josep? Bueno, no meus, però... Bueno, però... ha gestionat projectes de formació desenvolupats directament per la Generalitat en col·laboració amb altres agents públics o privats, i també ha col·laborat en projectes d'impuls de la societat del coneixement. Des de 2007 treballa a l'ACTIC, primer com a responsable del projecte de creació, i a partir de l'any 2009 com a responsable de l'oficina gestora de l'ACTIC. No sé si tothom, però suposo que molts de vosaltres, doncs, teniu persones o fins i tot impulseu accions que tinguin a veure amb les certificacions de l'ACTIC. Persones vostres que es presenten a obtenir aquesta certificació, fins i tot sou centre certificador, vull dir, l'ACTIC planteja moltes coses. Una de les coses que a nosaltres ens va interessar més, Josep, és la idea aquesta de que tenim una sèrie de recursos que ens podem descarregar i que podem utilitzar bé per obtenir la certificació ACTIC, però també, si volem aprofundir en alguns dels nivells de l'ACTIC, ens serveix com una autoformació. Vull dir, alguns poden ser més llargs o més curts, però en tot cas és un bon centre de recursos per si necessitem, fins i tot nosaltres, o podem aconsellar qualsevol altre, que rebobini sobre alguns dels temes que són els objectes, diguem, d'aquesta certificació, i que, per tant, penso que és molt útil de conèixer. Quan vulguis. Gràcies. Bé, se'm sent? Sí, està verd. Hola, va. Bé, gràcies per convidar-nos. Bé, jo parlaré des d'una perspectiva una mica diferent dels ponents que m'han precedit, perquè, clar, nosaltres, la nostra feina, com ara explicaré ràpidament, no és elaborar materials, sinó certificar, avaluar i acreditar les competències que s'han avaluat. Bé, en tot cas, una rapidíssima introducció a l'ACTIC, per si algú, doncs, no ho té prou clar, i a més ens servirà una mica per el que es posaré immediatament. ACTIC vol dir acreditació de competències ANTIC, és una acreditació adreçada a la ciutadania en general, amb una intenció transversal, o sigui, no pretenem acreditar professionals TIC, per exemple, sinó que són aquestes competències generals que entenem que en la societat actual la gent ha de tenir, no? Sobretot a l'hora de treballar. Bé, per tant, l'objecte és avaluar i acreditar, acreditar a partir d'aquesta avaluació, però no formar. Ara bé, què passa? Que la formació TIC tradicional no acaba d'encaixar gaire amb les característiques de l'ACTIC, que es basa en el concepte de competència, que evita referir-se a productes concrets, que si no sé, nosaltres no parlem de Word, no parlem d'Excel, parlem de tractament de textos, parlem de tractament de dades numèriques. I a més introduïm qüestió d'actituds, qüestió de cultura digital, o sigui, és un concepte que trenca amb aquells cursos típics, un curs de Word avançat, doncs intentem trencar aquesta dinàmica. Aleshores, clar, de fet,
De fet, com ha dit en Jordi Roca, de continguts n'hi ha molts, se'n poden trobar molts, però una mica hi havia com una demanda de la gent de com d'una formació més específica orientada a l'actiu, que ens hi vam trobar una mica, no era una cosa que la tinguéssim especialment prevista, no? I ara, doncs, aquí em restringiré, evidentment, el nostre, ja he dit al principi que el nostre plantejament és molt, molt més modest, perquè nosaltres no ens dediquem a la formació i no tenim tot aquest volum d'oferta que abans s'ha exposat, sinó que em limitaré a aquelles coses que d'una manera o altra s'han anat generant i que estan basats en l'actiu. No que coses que puguin ser útils per l'actiu, que n'hi ha moltes, però que més o menys estan estructurades a partir d'aquí, amb aquest objecte. Aleshores, com a antecedents, com a punt de partida, aquí tenim que el sector privat no generava continguts, o en generava molt pocs o molt parcials, o no eren continguts, com he dit abans, adequats als plantejaments de l'actiu que intentaven ser més nous, diguem-ne, no? Aleshores, clar, nosaltres, com a servei de societat de coneixement, al qual està integrada l'oficina gestora del TIC, i com a direcció general de telecomunicacions i societat de la informació, la qual és l'esglaó superior, sí que aquests ens tenen entre les seves funcions el foment o l'impuls de la formació. Però el que és, després parlaré dels problemes, faré una pinzellada sobre problemes pressupostaris, no? que ens hem trobat. Però sí que quan es treballava bastant la qüestió de formació, no es treballava, no es va plantejar ni el servei de societat de coneixement, ni la direcció general, com el seu conjunt, no es va plantejar potser en cap moment directament elaborar o encarregar l'elaboració de materials formatius, sinó que això, per exemple, s'havien fet unes subvencions, el participaven en entitats sense ànim de lucre i ens locals, i les quals, primer, a la primera convocatòria, doncs, una part dels fets, un dels fets o de les activitats subvencionables era elaborar continguts. Després es va dir, bé, ja n'hi ha bastants de continguts elaborats, si no són innovadors, utilitzeu els que ja s'han elaborat en convocatòries anteriors, perquè a més també premiàvem que aquests continguts fossin públics, no? Fossin utilitzables per tothom. Bé, ara, a partir d'aquests antecedents, què ens hem trobat? Doncs el que deia, que hi havia poca dinàmica de creació de continguts, i una mica ens hem veure obligats a crear aquests continguts, perquè el sector privat, com dic aquí, surt aquí en la diapositiva, el que els interessa, normalment els interessa més, almenys en aquest, el tipus de formació que encaixa amb l'actiu, els interessa més fer la formació que no pas elaborar continguts. Bé, aleshores, la primera, per pal·liar tota aquesta situació que una mica que ens vam trobar, que repeteixo, no estava prevista, hi ha l'experiència del CityLab de Cornellà, que va ser amb el finançament nostre, aleshores posa SDSI, aleshores teníem rang de secretaria, i el plantejament inicial era aquest que tenim aquí. O sigui, continguts de desplegament analític, per descomptat que per això es feien ad hoc, destacant els vídeos, i en aquell moment doncs, ja veiem la importància, el factor innovador dels vídeos com a material formatiu, fer uns continguts que es fossin exportables a qualsevol plataforma, utilitzant l'estàndard o model SCORM, és a dir, qualsevol formador o entitat que tingués una plataforma de formació virtual, doncs, que pogués agafar aquests continguts i importar-los a la seva eina. I una cosa interessant era també crear una plataforma per formadors on es poguessin discutir l'ús que es feia d'aquests materials, com es podien millorar, etc. A partir d'aquí van començar a venir problemes pressupostaris i aleshores, per exemple, la plataforma no s'ha arribat a tirar mai endavant perquè s'havia de mantenir, clar, si no tenia sentit.
Del nivell 2, del nivell 3 no s'han fet continguts, del nivell 2 només hi ha vídeos, només hi ha vídeos, que estan bé, però no és tot el que pretenia. Ja al nivell 1 sí que hi ha altres coses. I els continguts no s'han actualitzat. Ja va haver l'actualització de continguts ara farà 3 anys, ara estem gestionant un altre. I bé, els continguts continuen sent els inicials. O sigui, es remet als continguts competencials inicials. Tot i que l'actualització de continguts que es va fer el 2012 tampoc és que fos dràstica. O sigui, aquests continguts no es pot dir que siguin gaire obsolets, perquè tampoc els continguts competencials, o que alguns diuen el temari de l'actic, diguem-ne, allò que serà la base per fer les proves d'avaluació, no és que hagi... La major part ha quedat igual, o sigui, per tant, tampoc pots dir que els continguts ja no serveixen de res, no, en absolut. Ara, clar, cada vegada que produeixem continguts, com passarà ara, que esperem que a final d'any ja estigui publicada l'ordre amb els nous continguts, clar, cada vegada que s'actualitzin aquests continguts aniran cada més obsolets, això és evident. No, encara que no siguin inútils, però cada vegada hi haurà més coses que faltaran. Bé, us ho ensenyo en un moment, perquè tampoc tenim gaire temps. No és que hi hagi molta cosa a ensenyar, desgraciadament ja ho he dit, però... Sembla que no funciona. Ah. Bé, això ho teniu dintre del portal actiu, ja ho veieu, i la manera d'accedir-hi és... Aquí baix, doncs, material formatiu, aquí teniu material del sistema. Aquí tenim dues opcions. Aquí tenim dues opcions. Dit d'ofertes formatives TIC, tenim cursos de formació i material de formació. A partir d'aquí és on podeu accedir des del portal actiu, que l'adreça és la que teniu aquí. Ja no és més senzill, que és actiu.gencat.cat. A partir d'aquest portal, el portal actiu i aquest apartat d'aquí a l'esquerra, és on podeu accedir als continguts que ara us aniré exposant ràpidament. Bé, per exemple, podríem veure Mòdul 3, per posar un exemple. Aquí tindríem, per exemple, ja ho veieu aquí, aprendre llegint, aprendre mirant, aprendre escoltant, aprendre mirant vol dir els vídeos. I després tenim també, al final tenim exercicis, en el cas del nivell 1. Perquè són vídeos, només hi ha vídeos. I suggeriment d'activitats. Bé, si anem una mica ràpidament i aprendre llegir, podem tenir una sèrie d'explicacions de com hem de tenir la pantalla col·locada, etc. Si ens anéssim a tesis d'autopoblació, doncs... Ara s'ha sacat de boca. Aquí tenim un petit test per avaluar si fent bé, i després tindrem també un suggeriment d'activitats. Almenys quina és la posició de treball més confortable quan treballes, etc. Si volem en els vídeos, a mi l'estructura que tenen ells de presentar això em sembla molt interessant, això d'aprendre llegint, aprendre escoltant i aprendre mirant. Crec que és una bona organització, perquè això sí que dona la possibilitat a cadascú que pugui fer com la seva tipicitat ho demana. Sabem que uns són visuals, altres són més auditius,
Doncs penso que està molt ben pensat. Sí, és més, sí. Està molt ben pensat, és intuïtiu, sí. Sí. No, la llàstima, ja et dic, és que hagin anat les coses com anat, perquè jo crec que era un plantejament força, força interessant. Finalment, us he sigut ràpidament un vídeo i passem a alguna altra cosa. És que sí, ho tindríem que haver obert amb Chrome, perquè veig que ho hem obert amb Explorer. Estàs treballant amb Explorer. I m'ha més lent. És que no treballo mai amb Explorer. No, no. Però aquí per defecte algunes vegades, no sé per què, es connecta, connectem amb Explorer. Suposo que no hem anat canviant. Sí, sí. Una mica de paciència. Pues a mi ja et dic, o sigui, aquesta organització de materials trobo que ho fa molt, molt assequible, però a més trobo que s'adequa molt al que tu vols fer, perquè hi ha molta gent que li agrada llegir en els transports públics, però hi ha molta gent que el que li agrada és escoltar coses. I hi ha molta gent, sobretot la gran majoria, que el que ens agrada és veure, escoltar, i si pot ser prendre punts i el que faci falta. Sí, sí. Ai, no sé què fer. I si agafem l'adreça i la passem al Chrome? Doncs sí, quasi que sí. Perquè és que no... Aquí, aquí a l'esquerra, aquí. A veure, l'hem de tenir aquí, no? No, aquest és l'Explorer. Aquest és el Windows, aquest és l'Explorer de Windows. Sí, però el Chrome no el tenim aquí? Ah, bueno, sí, clar, sí, aquí. Saps que teniu aquí baix? Ja està això com... Aquí em puja cap un cap. Bueno, sí, sí, millor perquè aquí hi ha els enllaços. Ara se'n va, ja que sí. Ciència... El posa web actiu. No, no, no. Web actiu directe. És que amb el nou gestor de continguts em fem bé. Així? Perdoneu, eh? És que tenim una DSL que la veritat és que no... Abans era bé, sí. Però ja ens ho fan. Ara, a més, ara se'n va. Però és que no és bé. Va. Va, doncs... Perdoneu les... Perdoneu, eh? Pues, no. Això ja hauria d'estar superat, aquests lius d'internet, eh? Però... Doncs sí. Veureu, no. A veure, a veure. Cultura, participació i civisme. Sindicació de contingut. Els continguts que s'hi han publicat d'una forma ordenada i estructurada cronològicament. Per localitzar aquests enllaços, només cal que busquem la icona de l'RSS i premem al damunt. Com consultar un RSS? L'accés als continguts es realitza mitjançant els agregadors o lectors de fons web. Es tracta d'unes eines desenvolupades expressament amb aquesta finalitat. Es connecten al web o blog automàticament mitjançant un enllaç RSS. Busquen informacions noves i, si n'hi ha, ens ho notifiquen, presentant un llistat amb els enllaços als titulars i els resums. Un cop es clica al damunt del titular,
L'enllaç ens obrirà una nova finestra del navegador i ens mostrarà la font original de la notícia. El resultat és que ens hem estalviat temps i esforços de... Bé, ara és per fer una idea. Si voleu tafanejar, ja ho sabeu, o sigui, tampoc cal que ara... No, però jo penso que sí que podeu tafanejar. La gent que heu fet amb nosaltres els tallers de competències digitals o fins i tot les persones que esteu fent el curs sobre nou aprenentatge amb l'escola, potser hi ha coses que us poden refrescar cosetes. Bé, aleshores continuo. Després va sortir una altra iniciativa interessant que va ser el Servei de Formació del Departament d'Ensenyament. El Servei de Formació del Departament d'Ensenyament és, per tant, de la Direcció de Serveis, respon a l'esquema típic de qualsevol altre departament, que és, s'adreça al personal no docent. Perquè després, al Departament d'Ensenyament, hi ha, a les direccions ja respectives, hi ha el que es dedica a formar docents de secundària, docents, el que es dedica a formar docents de primària, etc. No, aquest ho dic per situar una mica la cosa. Aleshores, tot i que si, diguem, teòricament d'ús intern, aquest material és totalment públic i accessible per qualsevol ciutadà. A més, aquest sí que cobreix els tres nivells. Es preocupen d'actualitzar-ho, o sigui, hi ha persones, diguem-ne, que estan al cas de... O sigui, es van actualitzar els continguts i participen tècnics propers a l'actiu i que la coneixen bé. I bueno, hi ha una sèrie de recursos diversos, explicacions, activitats guiades, vídeos. No són vídeos fets ad hoc, però sí que són vídeos que s'han anat recollint de diversos llocs i que es consideren útils. No? O sigui, no són... així com els del CityLab sí que creen vídeos realment realitzats, produïts per aquest projecte, aquí són vídeos produïts per altra gent, però que està molt bé perquè fa la seva funció també. I després hi ha enllaços a llocs que poden ser d'interès. Aquí també tenim el... També tenim un... Us ho mostro de seguida. Aquesta és la plataforma. Per exemple, si anéssim al nivell mitjà C4, per posar un exemple, tractament de la informació escrita... Aquí ja d'entrada, per veure com es pot treballar, ells han optat per posar tot el ventall d'eines existents en el mercat. No es descanten per una eina determinada, perquè això aniria en contra del que he dit abans dels principis, diguem-ne, de l'actic, i han agafat aquesta opció. Agafem, per exemple, el LibreOffice i agafem, per exemple, el mòdul 1, pràctiques 1, va. I va. Una amiga aquí explica com es pot fer la tabulació, etc. Ja en podria anar a la pràctica 2, va. Aquí tenim també... Va. Nivell bàsic C1, mòdul 3, i aquí tenim un vídeo que ens explica com més o menys com va la signatura electrònica. Usos de l'IDCAT. Consulteu el... Com veieu, això ja és, com he dit abans, això és l'IE, perquè això és fet per el Consorci d'Or, la gent que porta l'IDCAT. Saldo de punts del vostre carnet de conduir. Per poder fer tràmits amb l'IDCAT, teniu dues opcions.
disposar del clauer IDCAT. Això és una mica antic, això del clauer IDCAT. O tenir l'IDCAT en programari instal·lat en el vostre ordinador. Si encara no teniu el certificat digital IDCAT, el podeu obtenir a través del web www.idcat.cat. Per consultar el saldo de punts del vostre carnet de conduir, entreu al web de la Direcció General de Tráfico, www.dgt.es. A la part superior del web hi ha Jefatura Virtual. Feu-hi clic i accedireu a tots els tràmits. Bé. Doncs acabo ràpidament, perquè sí. És que jo vull tenir incidències tècniques. Ja, ja. Aleshores, finalment, també he d'esmentar, quan parlo que la iniciativa privada no li costava de fer coses, ara veurem una que sí que és privada, encara que en conjunció pública, i també hi ha uns llibres d'una editorial, que no fa el cas perquè no són recursos en línia, però que també, per deixar clar que també hi ha aquest tipus de... Hi ha hagut iniciatives darrerament en aquest sentit, globals privades. Bé, a veure, explico ràpidament això del preparacióactiv.cat. De moment és una opció d'aprenentatge virtual que només té els nivells 1 i 2. Són cursos tutoritzats de pagament, amb proves de nivell prèvies basades en el nivell 1, a partir d'aquí més en situen. El que passa és que també hi ha l'opció del nivell 1 d'accedir a materials gratuïts. Els materials gratuïts, per exemple, els exercicis ja no hi són, només són materials explicatius. Si vols exercicis, t'has d'anar al curs amb tutoria, que evidentment és de pagament. Ara, l'interessant d'aquesta experiència... És que jo, a partir d'aquesta gent va parlar amb l'Ajuntament de Mollet, o amb l'entitat l'ENFO, l'empresa pública que porta de formació i ocupació, i van restablir una mena de pacte que ha sigut molt, molt interessant. El SOC, quan ho va saber, doncs, ho va valorar com una pràctica molt bona, i és que agafaven cursos del SOC, i aleshores una partida que no tenia gaire utilitat, una partida econòmica que no tenia gaire sentit, diguem, no la trobava gaire útil dintre del que pagava el SOC, ho destinaven a pagar amb aquesta gent la matrícula, diguem, la inscripció en el curs virtual. I llavors, la gent aquesta la derivava cap al curs virtual. Aquests cursos virtuals tenen una tutoria presencial inicial, però a més a més l'entitat municipal hi afegia unes quantes tutories presencials que ho feien ells. Era una fórmula mixta que ha funcionat força bé. Això es va estendre a Sant Cugat, del Vallès, i després hi ha hagut també experiències una mica més al marge del SOC, però amb ajuntaments del que es diu l'Eix de la Riera de Caldes, que és Santa Perpètua de Mogoda i altres del Vallès Occidental, i també s'ha col·laborat amb altres entitats. Bé, jo crec que el més interessant d'aquesta experiència és que, per els continguts són prou correctes, prou adequats a l'ICDIC, és... Sí, d'acord, hi ha aquest problema, que si no són del nivell 1 has de pagar per força, i si no pagues, doncs ja ho he dit, estàs limitat. Però els de pagament ha propiciat també aquesta possibilitat de col·laboració público-privada, que ha permès que molta gent gratuïtament també hi hagi pogut accedir i també combinar-ho amb la formació presencial. Us ho podria ensenyar, però veig que ja tenim el temps de sobre. Problemes d'internet. Bé, les persones que sou de l'administració local ja veieu que... Però, perdoneu, després hi ha una experiència interessant d'una plataforma en línia, però aquesta és totalment de pagament, que és de la Seina, que també s'entra col·laborador nostre. I bé. Bueno, en tot cas, es poden col·laborar i es pot fer coses. Com deia, les persones que sou de l'administració local igual us pot interessar això.
I per l'altre, doncs, bueno, teniu aquí uns materials que són consultables i penso que poden ser bastant útils, els que són consultables. Jo crec que sí, que preguntes, és qüestió de l'ús que es faci, sí. Jordi Roca, l'ús que en faci la persona. Comentaris?